Hola, veus, tot Catalunya estarà a partir d'aquest dijous en fase 3 després que el Ministeri de Sanitat hagi autoritzat que les regions sanitàries de Lleida i Barcelona avancin a l'última fase de la desescalada. En aquesta fase, la Generalitat recuperarà les plenes competències per regular el desconfinament cap a la nova normalitat. Es posa punt i final a les limitacions de mobilitat a tot Catalunya i es flexibilitzen les restriccions d'oci, negocis i vida social. Aquesta tercera fase pot ser que duri pocs dies si la Generalitat decideix avançar cap a la nova normalitat abans que finalitzi l'estat d'alarma aquest diumenge 21 de juny. Repassem tot seguit el que permet la fase 3. Les reunions de grups d'amics o familiars poden arribar fins a les 20 persones, els bars i restaurants poden obrir amb el 50% de l'aforament amb taules de com a màxim 20 persones i el 75% de l'aforament a les terrasses. Els hotels i els allotjaments turístics poden obrir les zones comunes amb el 50% de l'aforament. Pel que fa a les vetlles i els enterraments, poden reunir una cinquantena de persones si són a l'exterior i un màxim de 25 a l'interior. Els centres de culte poden obrir amb el 75% de l'aforament i els casaments poden aplegar un màxim de 150 convidats si se celebren a l'exterior o 75 si es fa en un espai tancat. Els casals d'estiu estan permesos, però ha de ser amb un màxim de 200 persones a l'aire lliure i 80 en recintes tancats. També reobren els gimnasos amb la meitat de la capacitat i està permès fer activitats dirigides amb un màxim de 20 persones. Els teatres, cinemes, auditoris, museus i biblioteques també poden obrir amb la meitat d'ocupació i també es pot començar a fer turisme actiu amb grups de fins a 30 persones. També reobren els zoològics i aquaris amb l'aforament limitat al 50%, igualment que els casinos, bingos i altres centres recreatius. En aquesta fase 3 també podran obrir els bars d'oci nocturn i les discoteques, però només amb un 30% d'ocupació i sense poder ballar. Tota mena de comerços podran obrir sense límit de superfície, amb un màxim del 50% de l'aforament, i els centres comercials poden ocupar un màxim del 40% de l'aforament a les zones comunes. I pel que fa als transports, trens, metros i autobusos podran omplir el 100% dels seients. A les motos, tant el conductor com a l'acompanyant, si en porta, hauran de dur guants. A cotxes i taxis hi podran viatjar dues persones per filera de seients com a màxim i es podrà omplir el vehicle, si els que l'utilitzen, conviuen al mateix domicili. Important destacar que en aquesta fase 3 s'eliminen les franges horàries per sortir al carrer i també les reservades a les persones més grans de 70 anys.